Aquest és el moment en què Hatmeet Agoutan i la seva dona Hanna coneixien la notícia. El desnonament s'ha aturat. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha fet una crida a través de les xarxes socials per aturar el desallotjament i l'Ajuntament s'ha posat en contacte amb el BBVA per trobar una solució. La regidora de Ciutadania, Drets Civils i Polítiques Socials d'Habitatge, Lluïsa Melgares, assegura que un cop aturat el procés comencen les negociacions. L'objectiu, segons Melgares, és que aquesta mateixa família arribi a un acord amb el banc, legalitzi la seva situació i pagui un lloguer social. Des del 20 de gener s'han aturat a Terrassa 9 desnonaments. El matrimoni i els seus 5 fills, d'entre 3 i 17 anys, viuen des de fa un any de lloguer en el tercer primera de la plaça del treball número 1. Però el propietari del pis, a qui pagaven els 280 euros al mes, no es feia càrrec de la hipoteca subscrita amb el BBVA. La PA denuncia que es tracta d'un contracte de lloguer fals molt habitual, diuen. És el quart llançament de la vivenda en els darrers mesos. La família demana una solució definitiva per no haver d'estar pendents del desallotjament. Però nosaltres no podem deixar la calle. Tengo 5 hijos. No tiene ni ayuda ni paro ni nada. ¿Dónde para dejar mi familia? Només han guanyat temps perquè ara el jutjat pot emetre una altra ordre de desnonament en obert, qualsevol dia a qualsevol hora. Hatmeet i la seva família porten 10 anys a Terrassa. 4 dels seus fills han nascut aquí. Estan a l'atur des de fa mesos i ja han esgotat totes les prestacions. Un miler de persones s'ha manifestat aquest dissabte a la tarda pels carrers de Terrassa en contra de l'avantprojecte de llei de l'avortament. Amb consignes com "Nosaltres parim, nosaltres decidim" o "L'avortament lliure i gratuït", la marxa ha començat a la plaça Vella i els manifestants s'han desplaçat fins a la seu del Partit Popular, on s'ha llegit un manifest. La Plataforma pel Dret a l'Avortament i la Plataforma pel Dret al Propi Cos s'han sumat a la manifestació per denunciar que la contrarreforma promoguda pel ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, representa un pas enrere en els drets bàsics de les dones. Aquí està protegeix a la dona d'aquí, de les seves pròpies decisions, de les nostres pròpies decisions. Llavors el que està fent és l'està victimitzant, l'està infantilitzant, l'està negant de qualsevol capacitat de decisió, d'un subjecte actiu, perquè en definitiva el que està fent és voler controlar la sexualitat, la reproducció, controlar els cossos. Els organitzadors de la manifestació s'han mostrat confiats en que finalment el govern espanyol farà marxa enrere i aturarà la contrarreforma de la llei de l'avortament. Tenint en compte que gran part també, o almenys una part important del Partit Popular tampoc està a gust i se sent a gust amb aquesta proposta, amb aquest avantprojecte de llei, pensem que sí podem aturar-la. A més, perquè a banda ens situaria, a més ens allunyaria moltíssim del dret comparat europeu. Sota el nom Vallès per l'avortament lliure i gratuït s'han unit campanyes de diferents col·lectius comarcals per rebutjar l'avantprojecte de llei. El proper dissabte, dia 8 de febrer, s'ha convocat una nova manifestació unitària a la plaça de la Creu Alta de Sabadell. Amb l'inici del mes de febrer comencen a Terrassa diverses actuacions de reparació de la xarxa de clavegueram. Les obres, que es faran a tres punts diferents de la ciutat, comportaran afectacions de trànsit durant tot el mes de febrer. Les actuacions programades han començat ja al carrer de Ricardo Caro. Els treballs en aquesta via tenen un termini d'execució de 4 setmanes. El carrer es tallarà el trànsit entre Pau Marçal i l'Avinguda de Barcelona. L'accés als aparcaments quedarà garantit. Una altra de les zones on també està previst actuar és el carrer Ourense. En aquest cas, les obres al clavegueram duraran 3 setmanes. Les restriccions de trànsit afectaran el tram comprès entre el carrer Pamplona i l'Avinguda de Madrid. En aquest cas, també es mantindrà l'accés als aparcaments. Finalment, al carrer Sant Marian està previst que les obres comencin aquesta mateixa setmana i que durin durant tot el mes. Els treballs obligaran a tallar el trànsit entre el carrer Col·legi i la carretera de Montcada. Com en les altres actuacions, es podrà accedir als aparcaments. Aquesta
El Consell Interreligiós de Terrassa ha celebrat aquest dissabte a la tarda la segona ruta interconfessional, una activitat que ha consistit en la visita a quatre centres de culte de les confessions representades al Consell: l'Església Catòlica, la Comunitat Musulmana, la Comunitat Bahai i l'Església Evangèlica. D'aquesta manera s'ha donat el tret de sortida a la Setmana de l'Harmonia Interconfessional, que se celebra cada any de l'1 al 7 de febrer. La primera trobada ha estat a la parròquia Mare de Déu del Carme com a mostra de centre catòlic. Posteriorment, tots s'han dirigit en autocar cap a una mesquita de la Comunitat Musulmana i, finalment, els assistents s'han desplaçat cap al centre Bahai i l'Església Evangèlica Unida. En totes les visites hi ha hagut una petita presentació musical relacionada amb els costums i la tradició de cada comunitat. En definitiva, una bona oportunitat per obrir les portes dels centres de culte a persones de diferents confessions religioses de la ciutat. I sobretot que ens coneguem, perquè si ens tenim tancant cadascú dintre del seu recinte, doncs no saps què fa el veí. I potser doncs és bo conèixer-nos, perquè llavors és quan, diguem-ne, no hi ha problemes de convivència ni tibentors. Una oportunitat de cara a la ciutat, que poden venir aquí i veure què estem fent com comunitat. La veritat que és un treball de la comunitat que és molt, molt important de cara a la convivència, de cara al respecte i de cara al treball participatiu. Perquè de cara a nosaltres és un treball com fos una vacuna de cara a les coses incíviques dintre la nostra ciutat Terrassa. El president del Consell Interreligiós de Terrassa, David Moniesa, assegura que es busca garantir la cohesió social entre la pluralitat de creences presents avui en dia a la ciutat. Tots els que creiem en un mateix Déu, les religions monoteístes, que són, diríem, els catòlics, els evangèlics, els musulmans, els bahais, creiem en un mateix Déu. Per tant, tenim un mateix pare espiritual. Per tant, som germans, no ens podem barallar. I si hem de discutir alguna cosa, hem de quedar amics. I el que fem és trobar-nos a casa d'un o a casa de l'altre. El Consell va néixer l'any 2010 amb la pretensió d'esdevenir un espai de reflexió sobre les propostes i debats socials que sorgeixen a la ciutat sobre aspectes de la religió. L'any 2013 ha estat l'any de la solidaritat. Així ho recull l'anuari Terrassa 2013, editat per la Fundació Arxiu Tubella i que retrata, a través de 2.000 notícies i 400 fotografies, la vida de l'últim any de la ciutat. L'edició d'aquest any dedica la portada al centre de distribució d'aliments al Rebost, la imatge d'una trista necessitat però també d'una creixent solidaritat. Per primer cop, la periodista Mariona Tomàs ha estat l'encarregada del recull de notícies, mentre que Montse Saludes repeteix com a responsable de les principals fotografies. Bàsicament ha estat un any amb molta solidaritat, amb molta consciència de la situació real de la ciutat i la gent, els ciutadans, les associacions han sortit molt al carrer. I això es reflexa a l'interior, així com també a la portada, que aquest any doncs, és una fotografia d'allò que passa dins del Rebost, no? En aquesta recollida d'aliments. Ha sigut un any bastant, diguem-ne, tranquil per una banda, perquè no hi ha hagut manifestacions allò molt sorolloses, però per altra banda ha sigut l'any de la solidaritat, diria jo. A tot arreu s'han fet contínuament recollides de menjar, de tot el que ha pogut aportar la gent, i això per mi és el que ha marcat tot l'any. El pròleg d'aquesta edició és de la presidenta de Càritas, Maria Rosa Cristany. Aquest divendres s'ha donat a conèixer el nou anuari a la sala d'actes de la Fundació de la Placeta Saragossa. El llibre número 36 de la sèrie és un testimoni escrit i gràfic dels principals esdeveniments i activitats d'un any a Terrassa. Un retrat viu del que passa a la ciutat i que esdevé primer arxiu i després patrimoni de tots els ciutadans, tal i com ha dit el regidor de Cultura, Amadeu Aguado, en la presentació del llibre. El Terrassa ha tret aquest diumenge un valuós empat a un del camp del fins ara segon classificat, l'Escó, però la zona de play-off descens s'allunya una mica més. Els de Miqui Carrillo, que cauen a la setena plaça, veuen com la quarta posició està ara a 4 punts. Diumenge, nova revàlida davant del Rubí.
Els de Miguel Rubio han estat superiors en la primera meitat, tot i que les arribades a la porteria d'Ortega han estat fruit de les pròpies errades defensives del Terrassa. Un malentès entre el porter i Javi González ha estat a punt d'aprofitar-lo Piju. Precisament el gol de l'Escó ha arribat producte d'un seguit de despropòsits dels jugadors agarencs, que ha acabat amb una passada involuntària d'Héctor a Sergio Moreno, que el davanter local ha convertit en l'1-0 en el minut 36. Abans del descans, els de Carrillo han pogut empatar amb una gran assistència de Gallar a Jaime, que aquest últim ha enviat al pal. Només començar el segon temps, els de la Ribera d'Ebre han pogut ampliar les diferències, però el xut de Piju ha sortit per sobre del travesser. Del possible 2-0 s'ha passat a l'empat a 1. Batanero, que havia estat dubte per aquest partit per la grip, ha engaltat un xut col·locat des de fora de l'àrea que ha sorprès Sergi Fuertes. Fins al final del partit, l'Escó ha estat l'únic que ha creat perill, com un xut de Piju que ha sortit llepant el pal. Una xilena de Denis Coig, ja en temps afegit, ha estat l'última oportunitat dels locals per aconseguir els 3 punts. Penso que és un bon punt, un camp molt, molt complicat, un rival molt, molt fort. A més, amb la, penso la gràcia del gol inicial, que és, és una errada en cadena, no és normal, però bueno, l'equip ha reaccionat, ha tingut l'empat abans del descans i després ha empatat, l'ha ajudat molt. És un camp molt, ja dic, un equip molt, molt bo, molt difícil i content amb el punt. L'equip sortirà reforçat, segur. Diumenge, derbi comarcal, amb el Terrassa obligat a sumar la victòria. El Club Natació Terrassa s'ha refet de la derrota de la passada jornada contra l'Atlètic Barceloneta i s'ha emportat el derbi davant del Club Natació Sabadell a domicili per un clar 7-12. Un triomf, però, que no permet als de Dani Nart treure la segona plaça al Mataró, ja que els del Maresme també han guanyat el seu partit contra el Canoe. Així doncs, els agarencs continuen tercers. El conjunt de Xava Gómez ha posat les coses difícils al Natació durant el primer quart, ja que en dues ocasions s'ha posat per davant en el marcador. Gonzalo López Escribano i Gustavo Marcos han marcat pel Sabadell, però els terrassencs han respost amb dianes d'Abraham Alcaide, Òscar Carrillo i Sergi Mora. L'equip de Nart ja s'ha mantingut en tot moment amb un avantatge de 2-3 gols arribant-se al descans amb un tanteig de 4-6. Tot i que Ricard Alarcón ha col·locat el 4-7 als 2 minuts de la represa, els sabadellencs han reaccionat amb dos gols de Vicente Matoso i López Escribano. Ha estat, però, un miratge, ja que el Natació ha clavat un parcial de 0-3 que ja ha estat definitiu. En l'últim quart, els agarencs han gestionat l'avantatge fins al final. Tot i el marcador, el tècnic terrassenc ha parlat de les dificultats que li ha plantejat el rival. Jo no he vist mai un control defensiu d'aquest partit. A vegades doncs, tens aquesta sensació que saps bueno, que per on pots encaixar gol, per on pots encaixar o per on et poden pitar la falta greu, l'expulsió, la sanció, però en aquest partit era molt, en aquest sentit no he tingut mai el control, la sensació de tenir, de saber, d'anticipar-nos, no? Com a equip no hem tingut la sensació d'anticipar-nos el que ens podia fer el Sabadell, i això ha fet que, bueno, doncs que no hem estat còmodes, no hem estat gens còmodes en aquest partit. El Sabadell ha interessat molt que esperés més el joc més sovint i que no hi hagués aquesta continuïtat, i nosaltres amb això doncs, bueno, no ens hem adaptat. El proper compromís del Natació serà a la piscina del Club Natació Sant Andreu. Serà aquest dimecres en la jornada intersetmanal prevista en aquest inici de la segona volta. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha començat la segona volta amb derrota i ho ha fet davant del Club Natació Rubí per 9-8, deixant escapar l'oportunitat d'incrementar les diferències davant del seu màxim perseguidor. Amb aquesta segona derrota consecutiva, les de Xavi Pérez perden el cinquè lloc a favor del conjunt de Can Rosés. El Natació ha fet, sens dubte, el pitjor partit que se li recorda en molts anys. Tot i ser la revelació aquesta temporada, el Rubí no deixa de ser un equip que acaba de pujar de categoria i en aquest partit li ha tret els colors a les agarenques, que al descans perdien per un escandalós 7-0. Els gols de Beatriz Ortiz i Amanda Triviño han posat el partit molt coll amunt per al conjunt de Pérez, que ha vist com un nou gol rubinenc a l'inici del tercer quart col·locava el 8-0. Ha estat llavors quan el Natació ha reaccionat, clavant un parcial 2-8 que ha estat insuficient. A les agarenques els ha faltat temps per poder capgirar el marcador. Jo crec que hem fet el pitjor partit de l'any amb molta diferència i potser el pitjor dels últims anys. Elles han sortit molt bé, molt intenses, ens han superat en tots els aspectes del joc. Crec que el resultat que hi havia era el que ens mereixíem, perquè elles estaven fent tot el que s'havia de fer i nosaltres
Això ens desordenàvem cada vegada més, ens desesperàvem, buscàvem coses que no tocava, no sabíem aprofitar el que havíem parlat i bueno, al final sí que acabem el partit ajustat, però no ni ens ho mereixem. Crec que ens mereixíem més la derrota voltada que no pas aquest final 9-8, que encara sembla que hi hagi hagut partit i tot el contrari, ens han passat molt per sobre. Dissabte, el Club Natació Terrassa rep el tercer classificat, el Club Natació Sant Andreu. Romain Molinagó ha estat el guanyador de l'Open Internacional Terrassa 2014, una prova de la Copa del Món d'Esgrima celebrada al pavelló de Can Jofresa. El tirador francès s'ha imposat a la final a Daniel Dossa per 15-14 i s'ha adjudicat la competició. D'aquesta manera, la ciutat ha tornat a acollir per segona vegada consecutiva una prova de la Copa del Món en la modalitat de floret masculí júnior. En total hi han participat 132 tiradors d'entre 15 i 20 anys, procedents de 23 països, alguns d'ells amb molta tradició en l'esgrima i que no van participar l'any passat, com Alemanya i Hongria. Per a la presidenta del Club Esgrima Ciutat de Terrassa, Marina Roncal, el fet que la ciutat torni a acollir la Copa del Món és la mostra que es fan bé les coses. Estem molt satisfets, de debò. És un honor i, a més, hem tingut una grata sorpresa perquè l'any passat van ser 64 participants i aquest any estem en 132, és a dir, és que hem doblat pràcticament l'assistència a aquesta Copa del Món. Estem molt sorpresos, gratament sorpresos, perquè això significa que és ben acollida, ben rebuda i ben valorada. L'Open Internacional ha estat organitzat pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa i la Federació Catalana i Espanyola d'Esgrima, amb la col·laboració de l'Ajuntament, el Consell Català de l'Esport i l'UFEC. Pels responsables ha suposat tot un repte organitzatiu. Es poden fer molts balanços, el balanç esportiu, el balanç organitzatiu. De moment la competició està funcionant correctament. Per tant, el tema organitzatiu penso que sempre podem fer-ho millor, però crec que controlem la situació. Aquesta prova ha estat clau en la classificació de moltes seleccions nacionals per al Campionat del Món de Bulgària. Fins a 10 tiradors entre els 20 primers del rànquing mundial hi han competit. Pel que fa a la representació espanyola, Sergio Lacasta ha estat el que ha fet més bon paper. El campió ha estat el absolutí júnior, però no ha pogut superar Axel Kiefer i ha quedat entre els 32 millors. La Plaga, la pel·lícula dirigida per Neus Ballús, ha estat la gran triomfadora de la 6a edició dels Premis Gaudí que atorga l'Acadèmia del Cinema Català. S'han portat gairebé tots els premis en les categories principals: millor pel·lícula, millor direcció i millor guió, a més de millor muntatge. El mèrit és doble tenint en compte el baix pressupost amb el que comptava i la participació d'actors aficionats. L'altre film protagonista de la gala, transmesa per la xarxa de televisions locals i presentada per Àngel Llàtzer, ha estat Los últimos días, dels germans Àlex i David Pastor, rodada a bona part del Parc Audiovisual de Catalunya. Aquest thriller apocalíptic s'ha endut les principals categories tècniques, a més del de millor pel·lícula en llengua no catalana. En total, 7 gaudís dels 11 als que aspirava. Nora Navas, per Tots volem el millor per ella, ha estat considerada la millor actriu i José Sacristán ha rebut el gaudí de millor actor pel seu treball a El muerto y ser feliz. Amour, de Michael Haneke, ha estat escollida com a millor pel·lícula europea i l'actriu Julieta Serrano ha estat premiada amb el gaudí d'honor. Reivindicar les condicions laborals i l'ofici de músic. Aquest ha estat l'objectiu del festival 12 Hores, 12 Causes. Més de 80 músics s'han desenfundat l'instrument per participar d'aquesta iniciativa durant 12 hores sense pausa. El tret de sortida de la jornada l'ha donat la banda de Terrassa, que ha tocat pels carrers de la ciutat per acabar finalment a la nova Jazz Cava, on s'han fet la resta d'actuacions. Entre les 12 causes hi trobem la lluita contra l'IVA i els impostos de la cultura, posar en valor la tasca docent, la permissivitat dels locals que tenen problemes per fer programació de música o valorar el jazz del nostre país. Calia un concert, calia un moment per reivindicar les condicions dels músics amb les que es trobem, no? I vam pensar d'organitzar aquest acte, que en principi semblava una bogeria, volem fer 24 hores i després vam decidir fer 12, i avui doncs, aquí ens trobem a les 12 hores, 12 causes, i és un dia molt especial. Tots els diners recaptats s'han anat destinats a una bona causa. S'ajudarà a potenciar l'assignatura de música a les escoles.
poder comprar a la botiga d'aquí del Josep Maria Ferràs, que és un dels músics implicats, instruments, intentarem, doncs, de percussió, de vent, vull dir que per regalar a aquestes persones que no poden comprar un instrument i que tinguin accés, el primer accés a la música, que és als instituts, a les escoles, i que allà puguin tenir un instrument, perquè jo, que he col·laborat amb tasca docent, a vegades a les classes de música no hi ha per fer instrument, no es fa música, es dedica a la classe de música a fer pim-pom. Els concerts solidaris s'han acabat amb sortejos d'instruments musicals, samarretes i sopars. L'organització s'ha mostrat molt satisfeta amb la resposta i la participació dels músics.